Moltes gràcies, doctor Ginés. Per mi també és un plaer i un honor estar aquí. Estar aquí per doble condició. De fet, no vinc tant com a responsable de l'àmbit de drogues o director del programa de drogues, sinó que probablement m'incorporo més com a director d'aquest programa que feia referència a la doctora Sabela Lenz, de recent creació, que és el programa de prevenció, control i atenció al VIH, les ITSs i les hepatitis víriques, perquè entenem clarament que són tres malalties que tenen elements clarament comuns i que la majoria d'estratègies de caràcter internacional s'aborden sota aquesta perspectiva. I en segon lloc, sí que m'agradaria dir que em sento molt honorat d'haver-me escollit per molts motius o per diversos motius en venir aquí, sinó perquè vaig també tindre l'oportunitat de conèixer el doctor Rodés durant molts anys, quan aleshores sí només em dedicava a l'àmbit de les drogues i especialment en un àmbit, l'àmbit de l'alcohol. Com saben vostès, teníem i seguim tenint una unitat de referència a l'Hospital Clínic, que es diu una unitat que ell mai va entendre massa bé el nom, això s'ha de dir, es diu unitat d'alcoologia, i una unitat de referència, òbviament. I que curiós, la vida, uns anys més tard, també m'ha portat a treballar en un altre camp radicalment diferent de l'alcohol, però també sota la seva influència, com és el cas del que avui parlem, de la mà de vells companys i amics, com són el doctor Bruguera i actualment el doctor Fons i la doctora Sabela Lenz, en el que estem treballant tot amb ell abans i ara amb ells dos, una nova estratègia de com arribar d'una forma agosarada, d'una forma diferent, arribar a aquestes poblacions ocultes i intentar arribar a aquesta eliminació de l'hepatitis C. Per tant, només tinc paraules d'agraïment que pel que va representar i que pel que l'escola que ha deixat el doctor Rodés amb tots els seus deixebles. Breument, bé, parlar l'últim també té aquest inconvenient, és que malgrat pràcticament els títols de cada una de les ponències són diferents, doncs òbviament és inevitable un cert solapament, i algunes coses si s'han dit. El doctor Bruguera feia referència a l'impacte de la hepatitis C en relació a malalties tan greus com la sida, la tuberculosi i la malària. Però, per exemple, aquesta és una dada molt rellevant, diu la combinació del tractament i la prevenció, doncs òbviament hauria d'eliminar l'hepatitis abans del 2030, crec que en alguns llocs inclús abans, però amb la reducció del 90% de les noves infeccions es pot aconseguir una disminució de la mortalitat del 65%. I això són dades extraordinàries. Aquí teníem, em feia referència a la doctora Sabela Lenz abans, no? La incidència a Catalunya de nous casos d'hepatitis C, 334. L'any 2016 es van notificar 2.489 nous casos d'hepatitis C. Això representa aproximadament 334 per milió d'habitants, amb una, com veiem, disminució d'un 30% de la incidència. Deixo de parlar de les poblacions, de les prevalences, perquè n'ha parlat molt bé ella, però sí que la taxa de mortalitat podem veure aquí també com es manté estable, al voltant de 2.200 casos a l'any. Això vol dir un 40 per mil, molt superior a la mortalitat del conjunt de la població catalana, que és del 9,2 per mil habitants. I quan mirem la comorbiditat, el doctor Bruguera també n'ha fet referència, la comorbiditat és molt més elevada, òbviament, en pacients, en persones amb hepatitis C, però a més deixeu-me destacar tres elements molt rellevants en el context de les poblacions que jo avui vinc a explicar, les poblacions vulnerables i, per tant, amb VIH, amb dependència a l'alcohol o amb dependència a opiacis. En quant als tractaments fets postdictamen a Catalunya, s'han tractat 17.516 persones. I com deia la doctora Sabela Lenz, aproximadament el 76% ho han fet amb el tractament de 12 setmanes. Val la pena dir, també vull posar l'èmfasi en que quan parlàvem d'un dels elements claus de dir com és que s'ha aconseguit aquest èxit, també s'ha de dir un esforç descomunal, no tan sols de l'administració de l'Estat, sinó de l'administració, en aquest cas de Catalunya, la que represento, perquè com recordareu, quan es va crear aquest programa i aquest pla nacional, es va dir que hi hauria una línia de crèdit específica del Ministeri d'Hisenda per finançar concretament aquest tractament. Això, la veritat, no ha sigut així i s'ha fet expenses de cada un dels pressupostos corresponents a cada una de les comunitats i, per tant, en el cas de Catalunya, el pressupost general de Catalunya i, per tant, del Departament de Salut. I és un esforç extraordinàriament important. És tremendament eficient i tremendament cost eficient, però important i cal destacar-lo. Quan mirem
molt breument per dades que tenim, com que podem creuar dades amb el sistema d'informació del conjunt mínim de bases de dades del sistema de Catalunya, del CatSalut, podem veure què ens costa una persona amb hepatitis C versus una persona no portadora d'hepatitis C, independentment del tractament antiviral de nou, sinó simplement com a freqüentació hospitalària, com a demanda d'urgències, com a demanda de consultes externes, com a medicació no lligada al tractament, etc. I podeu veure la diferència és abismal, 5.036 casos euros per càpita versus els voltants de 1.000 euros per càpita en població general. I com deia, el meu focus avui aquesta tarda era centrar-me en aquests grups que són probablement els grups rellevants en aquests moments, que ja hem tractat una gran part de la població general, però que en canvi ens tenen reservoris rellevants d'infecció, i a més a més ens sorprendrà veure i detectar persones amb estat elevat de malaltia hepàtica quan els puguem analitzar seriosament, com són la gent que està en tractament en programes amb substitutius tipus metadona, que porten 25 o 30 anys d'evolució i que trobarem amb tota seguretat estats rellevants d'afectació hepàtica quan puguem, com estem fent ara amb propostes que els explicaré, veure quina és la seva situació. Bé, aquests són els diversos grups que m'agradarà comentar. El més important probablement de tots, avui per avui, junt amb el d'homes que fan sexe amb altres homes i de poblacions emigrants, però amb diferència a nivell europeu i a nivell nostre també, les persones que s'injecten drogues, que es continuen injectant drogues. Aproximadament es considera que és el 67% a nivell mundial. A Europa, 2/3 de la càrrega de morbi i mortalitat és atribuïble a aquest consum de drogues per via parenteral. I com deia el Sarrazin, la majoria de noves infeccions a Europa, la majoria, estan relacionades amb l'ús de drogues. I això, com deia abans, no? Quan analitzem i fem estudis concrets amb cohorts relacionades amb usuaris que s'injecten drogues, veurem com trobem malaltia hepàtica avançada, molt més de la que ens imaginem aparentment. Aquesta és la guia, per exemple, que planteja l'Organització Mundial de la Salut, i diu que els usuaris de drogues han de ser un target essencial, una prioritat del tractament, i per tant l'accés al tractament encara parla de que continua sent baix, relativament baix, molts d'ells desconeixen inclús el seu estat serològic, i s'ha de fer sota aquests principis bàsics que incorporem, que són rellevants, com són la no discriminació i la no estigma, per poder facilitar la capacitat d'accés. I això vol dir a vegades el suport psicosocial i el suport a l'adherència al tractament. Aquestes són dades també de la Societat Americana de les Malalties del Fetge, en la que diu que incrementar l'accés al tractament és necessari i imprescindible si es vol tenir un impacte positiu en general a l'epidèmia del virus C. I per tant que no hi ha necessitat en absolut que justifiqui, no hi ha cap justificació que faci que es discrimini el consumidor de drogues en relació a d'altra població per tractar aquesta patologia. Concretament aquesta és la situació a Catalunya pel grup de persones que s'injecten drogues en els centres. Aquest és un estudi bioconductual que fem cada 2 anys. Tenim una entitat col·laboradora nostra que depèn de nosaltres, que és el CEISCAT, en el qual en centres de reducció de danys, són aquests centres que atenen a les persones afectades de drogues, no són centres de tractament, són centres d'acollida, són sales de benopunció, són sales on se'ls fa una escolta activa, on se'ls dona un entrepà, una dutxa, en fi, una sala de contacte per poder iniciar posteriorment programes més ambiciosos, que són uns centres que han donat un resultat extraordinari, que Catalunya, deixeu-m'ho dir, és capdavantera a nivell mundial. Doncs bé, pel que fa a l'anàlisi d'aquestes dades, ens trobem que aproximadament el 65,8% tindrien prevalença de l'hepatitis C i el 21% tindrien la coinfecció. Per tant, fixeu-vos que les xifres en aquest col·lectiu són altes. Malgrat els grans esforços d'intercanvis de xeringues, de programes de reducció de danys, avui en dia encara
una, així com han disminuït molt el fet aquell que veiem als anys 80 i 90, que el 90% compartia agulles contaminades, avui només un 9,4 o un 12 intercanvien alguna vegada, però en canvi un 54% encara comparteix parafernàlia. I això no és important amb l'HIV, però sí que és important amb l'hepatitis C. Estic parlant de cassoletes, de filtres, etc. No? Aquesta és un altre col·lectiu rellevant, un altre target important, que és el d'interns en centres penitenciaris. Aquesta és la prevalència actual, un 10,1%, un 18,9% entre usuaris que consumeixen drogues nous, de nous interns. Aquesta és una dada també que m'agrada molt explicar, perquè estem en condicions de dir que, així com pràcticament podem dir que hem eliminat en subgrups, en podem parlar de microeliminació en grups determinats, com és el d'hemofílics o el de trasplantats, també estem en condicions de, si continuem així, en 2 anys, 3 màxim, haver eliminat en l'àmbit penitenciari l'hepatitis C. Això són resultats excel·lents. Quan mirem el col·lectiu amb persones amb VIH, ens trobem amb una prevalència aproximadament del 30%. Les persones que estan en tractament del VIH no ens preocupen excessivament, perquè és molt relativament senzill incorporar-hi el tractament de l'hepatitis C, si aquest és el cas. El problema és al revés. I quan mirem aquest altre col·lectiu vulnerable, que és homes que tenen sexe amb altres homes sense protecció, ens trobem amb incidències de dels 6 aproximadament per 1.000 persones any, d'entre les que tenen VIH positiu, molt inferiors a les que són VIH negatiu. I l'últim subgrup, o penúltim subgrup, seria el de persones immigrants, que n'han fet referència, persones que prevalències estarien als voltants del 6,1 amb immigrants de països d'alta endèmia amb hepatitis C, i que per nosaltres també hem plantejat una proposta de programa específic dirigit a aquesta població. I n'hi ha altres, altres ja menys rellevants, probablement menys identificables des d'una perspectiva de tanta magnitud, però són treballadors del sexe, són població, com deia, nascuda en una determinada edat, pràcticament eliminada, professionals de la salut, persones amb infeccions nosocomials, centres odontològics, estètics, acupuntura, piercings, etc., persones que comparteixen estris personals o parelles de persones amb virus d'hepatitis C positiva. Amb aquesta finalitat hem aprovat un pla d'hepatitis a Catalunya, pla d'hepatitis C a Catalunya, amb el mateix objectiu que el pla nacional i que les recomanacions que es van fer anteriorment, de disminuir de la incidència la morbilitat i la mortalitat i eliminar la infecció l'any 2030. I això té uns antecedents que m'agrada sempre destacar, perquè són justos. L'any 2015, dintre de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, se li va fer encàrrec al Consell, a la Comissió Assessora de Salut Pública, d'elaborar un guió de recomanacions sobre l'hepatitis C, que va dirigir el doctor Miguel Bruguera, de secretària va actuar la doctora Àngela Domínguez, amb experts clínics en els que hi vam participar, com la doctora Sabel Alens, jo mateix en l'àmbit en aquell moment de drogues, associacions de pacients, com avui representa la doctora Teresa Casanovas, societats científiques i altres representants. I allò va ser l'embrió, perquè va ser també un treball fet en molt poc temps, l'embrió que l'any 2017, revisat i reestructurat en format de pla, hem aprovat, i que amb la creació d'aquest programa que avui tinc l'honor de dirigir estem desplegant endavant. Aquest pla s'ha fet amb aquests principis, equitatiu, molt important, aquesta visió d'accedir a poblacions vulnerables, això és clau, i per tant evitar l'exclusió i l'estigma, òbviament no podia ser d'una altra manera, basat en l'evidència, però amb una resposta multisectorial, és a dir, els llocs on ha funcionat de forma rellevant experiències locals d'intervenció amb hepatitis C, cas d'algunes regions d'Austràlia, cas d'algunes regions, per exemple, d'Escòcia, és perquè hi ha hagut una resposta absolutament multisectorial, participatiu, amb la visió molt important de gènere, però en aquest cas especialment transcultural, serveis d'accés senzills, simples, fàcils, amigables i òbviament integrats amb els plans estratègics del departament que li afecten. Aquests són els 6 objectius d'aquest pla, que els nomenaré només molt ràpidament. El primer és
conèixer exhaustivament quina és la situació de l'epidemiologia de l'hepatitis C. N'ha parlat el doctor Bruguera, el doctor Forns, el doctor Carrion i la doctora Lenz abastament, no en parlaré, però sí que a més d'aquestes prevalences de caràcter general ens interessa molt monitoritzar conductualment determinats subgrups poblacionals com són els que tenen vostès aquí i que m'he fet referència abans. I per tant, molt, molt important valorar els determinants de salut. Pel que fa al segon objectiu, que seria reduir la incidència de noves infeccions, les accions principals, com ja hem dit, unes estan centrades en l'àmbit més de centres sanitaris, d'altres amb les mesures preventives en els usuaris que s'injecten drogues, i aquí tenim a la dreta 7 intervencions que són claus. Els programes de reducció de danys, els programes d'intercanvi de xeringues, amb més de pràcticament 800.000 xeringues que distribuïm gratuïtament cada any, quasi 8.000 persones estan en tractament amb substitutius, que és una font extraordinària per tractar adequadament persones afectades, la vacunació d'altres hepatitis en els centres de reducció de danys i en els centres de tractament, el cribatge amb proves ràpides i amb proves i amb una sola prova que estem treballant també actualment i de futur, el tractament òbviament de les infeccions i l'educació sanitària com a elements clau. Aquestes 7 intervencions clau properes i en el mateix context si és possible han de modificar i canviar aquesta línia en aquest col·lectiu. Millorar la informació i accions en l'àmbit d'homes que fan sexe amb altres homes i bàsicament aquí es tindrà una visió molt clara de com treballar noves situacions com és el fenomen chemsex rellevant i que pot tenir algunes situacions complexes en el present i en el futur. En centres penitenciaris, ja ho he comentat, es tracta de mantenir les mesures que en aquests moments estem treballant i revisar alguna acció concreta com és el programa d'intercanvi de xeringues que malgrat tot ens costa horrors poder desplegar. Amb persones immigrants estem fent un programa ja pilot amb poblacions precedents de Romania i d'alguna altra població de l'Indostan per veure si som capaços d'establir un mecanisme de treball preventiu adequat. Treballadors del sexe també estem fent treball en aquesta línia i amb tot aquest àmbit que parlava de tatuatges, piercings, acupuntura, etc. El tercer bloc seria incrementar la detecció d'infeccions ocultes i aquí es tracta de, com dèiem abans, millorar el cribatge i això vol dir augmentar la freqüència, la quantitat, la facilitat i l'accés. I això fer-ho amb totes les poblacions, incorporant, com no, el cribatge amb en organitzacions comunitàries. Tenim algunes molt potents al nostre país que cal aprofitar i per tant els tests ràpids o els tests amb un sol pas poden ser un element molt important. I com no, la sensibilització de la població general. Tenim una molt important associació que avui està representada per la doctora Teresa Casanovas en la que col·laborem activament i que en la mesura de lo possible treballem en tots els contextos de sensibilització poblacional. A part d'això, òbviament, seguim l'estat de la qüestió del Servei Català de la Salut i s'incorporen en els nostres plans d'acció concreta i això vol dir millorar l'accés al tractament, el linkage to care, és a dir, hi ha un col·lectiu que no, un tant per cent potser sí pot viatjar, però un altre tant per cent, quan dic viatjar, dic metafòricament, un altre tant per cent se l'ha de diagnosticar, identificar, avaluar i tractar en el lloc on tenim capacitat d'accés, que són els centres de tractament de drogodependències o els centres de reducció de danys. I amb això estem fent un model, crec que modèlic en aquest sentit i valgui la redundància, de treball col·laboratiu amb l'equip del clínic, amb el doctor Xavier Fons, la doctora Sabela Lenz, també amb gent de Girona, gent amb diversos programes treballant alhora hepatòlegs i treballant centres de tractament de drogodependències. I, com no, el tema que parlàvem de l'atenció primària com un element clau. Tenim una guia, una guia identificativa de bona pràctica clínica en aquest sentit. Estem treballant en formació sistemàtica i en millorar el cribatge en aquest sentit. I, com deia també, potenciar el paper de les associacions de pacients i incorporar-nos al Dia Internacional i la Setmana del Cribatge. I la sisena, i acabo, seria la monitorització i avaluació del pla, que l'exemple més pràctic és precisament veure el resultat de la cascada de tractament. Si consideréssim que seria, segurament és més baix, la prevalència de Catalunya és l'1%, doncs estaríem als voltants de 70.000 persones, en portadores, de les quals tenim diagnosticades d'uns 54.342, segons dades del CMBD de Catalunya,
D'aquestes 54.000 en tenim postdictamen tractades 19.688 i d'aquestes tenim amb càrrega viral sostenible 18.949. És evident que el que hem d'incrementar és l'histograma tercer respecte al segon, perquè el segon i el tercer i quart ja estan equilibrats. Per tant, el pla de xoc nostre és prevenció, tractar com a prevenir, cribatge, important, intervenir des de la primària, definir models d'accés de facilitar el tractament a les persones amb més vulnerabilitat, reducció de danys per evitar la reinfecció amb col·lectius comunitaris i monitorització i avaluació. Aquest és el programa que hem creat, que és una prova de l'interès per part del departament i del govern d'aquest país per tirar endavant aquest projecte. I com diu un company amic meu, la qualitat d'una societat es mesura amb la dignitat i cura amb què tracta els seus membres més vulnerables. Esperem que Catalunya sigui una prova d'això mateix. Moltes gràcies.